Bones, gent de l'hoquei. Avui completarem el capítol anterior parlant de les posicions que faltaven. La 3 i la 8, que és a davant de la porteria. Aquestes són dins l'àrea i els entrenadors les solen pesar aquí amb un jugador interior per buscar un llançament exterior, per desviar-li al porter i fins i tot per tapar la visió del porter. La zona 3, 8 i 2, que són els laterals, es fa servir per una zona de pas, per pensar en segones jugades, també per buscar blocs i continuacions i també, evidentment, per entrades laterals. Després, la zona 3 quarts i 2 és a la mig camp. Des d'aquí diríem que és la zona de confeccionar pràcticament el 90% de les jugades, ja sigui pel centre o sigui pels laterals. Des d'aquí es busquen els famosos sisos i després també les rotacions de 3, 3x1, 3x2, etc. Costa molt rebre aquesta pilota que ara rebut a l'Alexandre. El Pau està molt a sobre, si no ho està l'altre, costa molt rebre. Rodríguez. Que aquest contra 1 costa sobretot a la que és la zona mitja. Un 6, llançament. Compte el rebot. Bé, això és tot en aquest capítol de les posicions de la pista. En propers veurem un parell de preguntes d'arbitratges en el proper capítol. Salut a tothom.